El Pare Claret, per nosaltres, a l'Esplai l'Estel, és un referent educatiu a l'hora d'educar els infants, en promoure valors, que els facin créixer com a persones, que els promoguin una imatge d'ells mateixos i de la societat d'acord amb els valors de l'Evangeli, en contacte amb la natura, en el temps lliure, fixant-se en les petites coses, fent companyia als altres i en un país com és Catalunya. Doncs al final l'Esplai l'Estel i els esplais que ens considerem cristians el que fem és treballar també l'espiritualitat com una vessant més de la persona, no? És a dir, les activitats busquen que l'infant es reconegui ell mateix, que sàpiga interactuar amb els altres, que entengui l'entorn social i ambiental en el que està, però també una dimensió espiritual de la persona. I això li dona profunditat a les nostres activitats, li dona profunditat als nostres valors i és un valor afegit respecte a aquells esplais que no contemplen aquesta part, que al final doncs, és una part més de la persona, unes necessitats més com a éssers humans i individus que queden satisfetes i que també s'eduquen i es fan créixer. Nosaltres a l'Esplai, el fet d'estar en una parròquia encomanada als claretians, tenim molta relació amb ells. El nostre rector és el Xinto i el nostre conciliari és el Benjito, i amb ells tenim un tracte pràcticament diari i setmanalment es deixen caure aquí a les activitats d'Esplai, etc. Venen a les colònies a fer l'Eucaristia, a la sortida de Nadal, la de final de curs, etc. A més, tenim relació amb altres comunitats claretianes com són Sallent, Girona o Valls o Vic, on a vegades i sovint hi anem d'excursió i podem fer un intercanvi també d'apropament i de conèixer també els claretians de Catalunya amb els infants.